Doncs avui estem celebrant una jornada de treball que en el marc del programa de promoció de drets i deures i de participació de ciutadans, pacients i professionals. I l'objectiu d'aquest programa és crear un marc d'actuació dintre de l'Institut Català de Salut que ens permeti justament promoure el que són els drets i els deures, però alhora fent-ho en la participació de ciutadans, pacients i professionals. Llavors aquesta jornada d'alguna manera seria el punt de partida del que hauria de ser aquest programa, però prèviament portem uns 6 mesos aproximadament articulant-lo. Varen començar amb un grup de treball. El que varen fer va ser marcar les 5 línies principals d'aquest programa, que estan alineades en el pla estratègic de l'ICS. Aleshores, el dia 4 de març varen fer una jornada amb tots els professionals d'atenció a la ciutadania per dotar-lo de contingut, però a l'espera que avui, dia 20, amb una àmplia participació, amb la qual estan membres del CatSalut, hi ha membres del departament, hi ha representants dels Consells de Participació de Professionals i el Consell General de Participació de l'ICS, hi ha gerents territorials, hi ha professionals de tots els estaments, atenció a la ciutadania, que siguin ells justament els que ens diguin quines serien les accions que podríem fer dintre d'aquestes 5 grans línies. Realment això, si produeix els fruits que esperem, podria ser un canvi dintre del que seria la forma de gestionar i la cultura de l'organització. Per tant, seria un programa de molt llarg recorregut i d'ampli abast. Amb això, el ciutadà pot notar, des de que li demanem opinió sobre aspectes que a dia d'avui probablement no estan vehiculitzades, aquestes opinions, pot notar des de que ve a un dels nostres taulells i es troba una condició estructural diferent que afavoreix un dels seus drets, que és el de la confidencialitat, per exemple. Pot notar que acompanya un familiar seu en el qual li estan comunicant una mala notícia i que el propi professional li ofereixi una segona opinió sobre el seu procés clínic que nosaltres mateixos li hem d'alguna manera facilitat. Pot notar coses tan àmplies com la participació, com tan concretes com l'acte estrictament assistencial. Justament el que hem de procurar és que tothom participi, però participi des d'una participació responsable i una participació, a més, que estigui basada en el coneixement. Si nosaltres com a organització facilitem la participació dels ciutadans i dels pacients de determinades malalties, segurament també hi haurà molta més tranquil·litat, no?, des del punt de vista de la presa de decisions de cara a futur. És a dir, que jo crec que, per una banda, hi ha una demanda implícita i per una altra banda, jo penso que com a organització, que és una organització pública, amb tota la vocació de servei públic que tenim, és una responsabilitat.